Pues la verdad es que son incapaces de aceptar a estas mena per una qüestió bàsicament d'ètica, no? Perquè que qui ha estat governant 20 anys quan la prohibició de l'amiant va eixir l'any 2002 i no han sigut capaços des del 2002 fins al 2015 de fer tot el que diu aquesta proposta, que ho haguerem pogut fer ells per iniciativa, perquè en el 2002 s'havia prohibit i en el 2005 és quan ho prohibís Europa i ja s'estava demanant que se feren aquestes iniciatives. Però ells, per a el que volen, sí que fan cas de les resolucions d'Europa, com és el cas dels estibadors, tot el que siga disminuir els drets laborals, això sí que li agrada, però altres resolucions que venen d'Europa no els va bé complir-les perquè haurien d'enfrontar-se a les empreses del sector, aquells als que els tenen molta por, perquè segurament també hauran arribat a finançar els seus partits. I ara resulta que tenen la cara dura de vindre-se amb una iniciativa substituint dos punts per a aplaudir el que van fer ells, quan són les víctimes les que ens estan denunciant que no van fer res. És més, les víctimes, senyora Yáñez, ens diuen que en l'any 2011, quan estaven al govern de majoria absoluta, no va voler rebre a l'associació de víctimes del nostre territori ni tan sols escoltar-les, senyories. I no ho dic jo, ens ho diuen ells. I la resta de partits sí que ho van fer, sí que ho van fer, així al Parlament. Per fi ara tenim un govern que sí que les ha escoltat. S'ha reunit amb elles i està tractant de ficar totes les mesures possibles per a que es complisca tot el que demanen. En quant al que vostè proposa, el conveni al que fa referència entre l'INSS i la Conselleria de Sanitat ja s'ha renovat. Està ahí i s'ha renovat, sí, i s'utilitza. Però no és suficient i ens ho estan demanant ells. És més, com vostè també ha dit, el conseller Marçà està ja adelantant-se al que ells demanen i fent ese mapa de les infraestructures, retirant l'amiant de les escoles que tenen, i l'associació forma part d'aquesta comissió de fibrociment no gràcies que està lluitant des del 2007 i no ha sigut fins l'entrada d'aquest govern en 2015 quan s'ha començat a donar compliment efectiu tant als convenis prorrogats i a posar mitjans econòmics a les seues demandes. Així que no cal que presumisquen així tant, perquè ja li dic, del 2002 al 2015 han tingut per a fer-ho i no ho han fet, senyora Yáñez. En quant al punt de Baersa, vostè demana crear una línia específica pressupostària per a l'eliminació d'instal·lacions públiques, que encara no tenim ni inventariades, però que estigui ahí, no?, l'assignació pressupostària, quan nosaltres optem perquè una empresa pública que a més se dedica al servei de gestió de residus siga qui elimine aquest material nociu, perquè és un residu contaminant i qui millor per a llevar-lo de les instal·lacions públiques que una empresa pública. Però ja sabem que a vostè li agrada més la privatització. Això ho tenim clar. Moltes gràcies, senyoria. Bé, moltes gràcies i... Res, que no s'accepta la proposta. Sí, per a replicar la senyora Remedios Yáñez, té la paraula.